l'origen dels llibrets no es pot separar de l'origen de les falles. No? Els llibrets o la literatura fallera té una funció eminentment pràctica, perquè estem parlant d'unes falles primitives, rudimentàries, molt bàsiques, que tenen pocs ninots, que són molt senzilles i que per contar una història necessiten que hi hagi un suport escrit, que hi hagi uns versos que s'enganxen a les parets dels voltants, que s'enganxen a la base de les primeres falles, però que després comencen a imprimir-se, comencen en fulls impresos, en quaderns, per a tindre una distribució major, i ahir és on ja naix el llibre com a un producte editorial, no? Ja consolidat, amb les seues característiques. Però també té una funció, a banda d'aquesta funció pràctica, una funció comunicativa, perquè el que es tracta és de contar històries, i el que fan els fallers de l'època és utilitzar els mateixos mecanismes que s'utilitzaven en qualsevol altra manifestació de la literatura popular. Auques, gotjos, sainets, romanços d'essai, col·loquis. Aquest format, aquest mecanisme de distribució és el que els fallers utilitzen, perquè les falles són una manifestació més de tota aquesta literatura satírica, de tota aquesta cultura popular de la València de finals del segle XVIII i principis del XIX. No? Per tant, estem parlant de llibrets molt senzills, de llibrets que tenen la seva base en l'explicació i relació de la falla, que conten en vers i en part en prosa també l'argument, la història, els personatges, que són el que representen els fallers en aquesta falla que planten en aquell moment durant només un dia, no? Durant només el 18 de març. El llibret al llarg del segle XX el que fa és un trànsit de les explicacions i relació de la falla, que era la forma en què es materialitzava durant el segle XIX, que a la seva vegada això ve de la literatura valenciana de l'edat mitjana del Renaixement, dels col·loquis, principalment, però en el segle XX el que passa és que aquesta relació d'explicació de la falla, que tradicionalment era el llibret en si, i ocupava unes poques quartilles, d'una manera molt informal, s'extén, se consolida i se generalitza. La història del llibret jo crec que se divideix en 3 etapes molt marcades. El llibret original, el llibret pròpiament dit, que era l'explicació i relació i punt. Després, més o menys en el cor del segle XX, el que predomina és el llibret anuari, que funciona com a anuari de l'associació fallera. Vull dir, el més important és la foto del president de la fallera major, dels protagonistes de l'exercici, i en la fase quasi de degeneració, l'explicació i relació es convertirà en una espècie quasi de complement a això. I seria complicat dir quan, però més o menys a partir dels anys 80 del segle XX en inici, i molt especialment en el segle XXI, passem a la darrera fase, que seria el llibret o el llibre, com diuen en moltes comarques, com el llibre objecte o el llibre monografia, en la qual estan pensats com a llibres de gran format que estan, en els millors casos, al voltant d'un tema que pot ser o no el del monument. L'explicació i relació continua sent un complement, i ara el més important són sobretot articles de fons al voltant del tema escollit de l'any. La meva experiència com a coordinador, que algun llibret he coordinat, és interessant, només que interessant. Jo crec que és el millor. De fet, estic esperant, o estem esperant en l'equip de la falla, a que arribi el moment de poder maquinar, de poder generar, o de poder idear el futur llibret. I és una de les coses més boniques de la falla. També fer la falla, perquè nosaltres fem falla en el mateix lema que el llibret, i a partir de que tenim el lema tirem endavant, i és una de les coses més interessants poder buscar col·laboracions o buscar lo que toque ese año. Como todos saben, iniciamos el proyecto del llibret para participar en los concursos que están propuestos por parte de la Generalitat, Ayuntamiento de Sagunto, etc. La Vila iba concursando anteriormente, pero con muchas más fuerzas y con mucha más predisposición en el ejercicio 2015-2016.
es cuando la anterior delegación que se ocupaba de ello dejó el cargo por cambio de juntas ejecutivas, me dieron ese puesto como responsable de ese proyecto y bueno, pues fue una apuesta en la que quise llevar a la falla a un cierto lugar que consideraba que nuestra comisión necessitava en ese momento. Nosaltres som un grup de gent que ens reunim constantment, només cremem ja el monument i anem recopilant informació. En aquestes reunions que fem decidim el tema principal que anem a dur a terme, mirem el tema de les publicitats i encapçalem moltes temàtiques que al llarg després fem una xicoteta votació. El problema més gran que tenim és el tema del finançament del llibret, ja que normalment la nostra falla té un apartat molt menut per al tema del llibre. Aleshores el que ens toca és buscar moltíssima publicitat i entitats col·laboradores que ens puguen ajudar a dur endavant aquest projecte. El disseny de llibret ha canviat molt. Abans era una ferramenta que les falles tenien oblidades i simplement se gastava com a suport on volcar informació al voltant de la falla, al voltant de la fallera, però sense cap línia argumentativa ni res per l'estil. Era això, era un suport on ficar tota aquesta informació que era obligatòria que estiguera, però sense un criteri i una coherència. Amb el pas del temps, des de meitat dels anys 2000, de la dècada dels 2000, es començaven a eixir llibrets ja que valia la pena tindre-los com a llibre de capçalera. Fa 10 o 15 anys, quan nosaltres vàrem començar a fer llibrets, que va ser de casualitat, per un compromís, per una amistat, ningú dissenyador, o pràcticament molt pocs dissenyadors, volien fer llibrets i és un treball que es reduïa pràcticament als tallers, a les impremtes o fins i tot a l'autoproducció dins de la falla. Afortunadament, aquesta tendència ha anat canviant en el temps, poquet a poquet, i amb els incentius dels nous grans llibrets que es fan, es nota que cada vegada es treballa més assumptes com tipografia, qualitat de les imatges, la maquetació en general. La tendència és anar aplicant disseny a les publicacions que es fan. Afortunadament, com dic, cada vegada es nota més que les comissions falleres recorren a dissenyadors professionals, gent preparada, qualificada, i això està evitant presències excessives de Comic Sans, de marques d'aigua, de Times New Roman. Això es deixa a banda i ja es comença a fer disseny de deberes. A nosaltres, una de les coses que ens han criticat moltes vegades és, per exemple, que ens han dit que els nostres llibrets no pareixien llibrets, i ho diuen per a fotre, però per a nosaltres no hi ha hagut mai millor lloança que es diguin això, perquè quan nosaltres preparem una maquetació per a un llibret no pensem que n'hi hagi un estil de maquetació de llibret, sinó que apliquem el disseny que aplicaríem a qualsevol altre tipus de publicació, siga per escrita, etc. Els llibrets comencen a introduir articles d'investigació perquè les comissions falleres se preocupen per divulgar cultura fallera i cultura popular valenciana. Deixen de ser només la referència dels textos relacionats amb la falla i el programa d'actes i les fotos de les falleres majors, va incloure ja cultura valenciana en cert grau. Jo penso que és molt important perquè, a banda de lo que sempre s'ha dit, que el llibret és el que queda quan una falla se crema i és el que queda en la memòria i el que queda en la mà, és important perquè s'estan en moltes comissions que cuiden molt el llibret, s'estan fent treballs d'investigació molt bons i s'estan
s'estan descobrint moltes coses per a un públic que normalment no s'interessa per certes temàtiques, tant falleres com de cultura popular. Aquest tipus de relació jo m'he trobat en situacions prou desagradables de que no està suficientment reconegut i en altres que sí. De normal és que sí, de normal sí que tens el reconeixement per part de la comissió en la que has treballat de fer difusió del teu article, del conjunt del llibret, però en ocasions te topetes que en gent que no li dona més rellevància que l'aclaparar el premi de turno o res més. Simplement era per plenar fulles i a voltes te ho diuen aquestes paraules. Jo quan faig un article, per exemple, no cobro, ho faig de manera altruista. Per tant, en el meu cas, no sé, jo intento, a més, intento que no agafar treball, per dir-ho d'alguna manera, per a escriure articles que, òbviament, puc acabar i, per tant, no intentar fer massa articles i, en aquest sentit, que tinguin qualitat, però tampoc, algun que sigui d'investigació prou contundent, però ja tampoc molt més, perquè tampoc me suposa ni temps, ni tampoc perdre diners, ni res. Si vull col·laborar de manera altruista, que no me coste. Sí, en principi la nostra intenció seria augmentar en premis, en quantitat econòmica i poder abastar totes les comissions falleres i fins i tot que no es quedara cap llibret sense rebre subvenció de la Generalitat. Però bé, tot això sabem que depèn dels pressupostos generals anuals que s'aproven a les Corts Valencianes, però jo com a director general i el mateix conseller de Cultura ha fet una aposta important i més ara que les falles han estat declarades Patrimoni de la Humanitat i això vol dir que els llibrets de falla i el valencià també pel que fa al llibret és Patrimoni de la Humanitat i jo crec que l'aposta del govern i concretament de la Conselleria de Cultura per preservar el que és la riquesa del valencià en les produccions literàries i creatives ha d'estar garantida. Jo crec que els llibres de falla la garanteixen, però bé, sempre en donarà més i la voluntat és poder invertir i acompanyar-me a les comissions falleres. Sí, les lletres en número, que sempre és un factor de màrqueting important. Doncs l'any passat estigueren al voltant de 200 comissions falleres de tot el territori valencià, de nord a sud, des de Borriana fins a Dénia, passant per Gandia o Torrent, Alzira, Sagunt, Xàtiva. I estem prou orgullosos perquè també els membres de la pròpia federació, som associacions o falles d'ací de València, de Sagunt, Alzira, de Torrent o de Xàtiva. Això ens dona alegria perquè vertebrar el territori també és un poquet el que volem. I augmentar la qualitat en qualitat, però també en nombre. 200 comissions, més de 5.000 euros en premis, de les diferents premis que Lletres Falleres aporta. I jo crec que també hi ha un component emocional, un component social, el tindre el llibret com una concessió de, com m'explicaré jo, com un element cultural més de la festa, que no sempre l'estereotipo faller tinga connotacions negatives, sinó que també fem coses i molt positives. Una d'elles, el llibre de falla. El fet d'anar pel premi ja és un premi en si mateix, però si damunt hi ha un premi econòmic, això el que fa és incentivar la inversió de la falla en aquesta comissió de llibret, augmentar la delegació de llibret, és a dir, el nombre de persones implicades en el llibret, també el palet és un reconeixement simbòlic, i clar, les comissions en la mesura que van pujant en l'escalafó, van veient que aquest esforç que ells fan, aquesta inversió té un reconeixement, doncs consideren que és una bona inversió. Hace cuestión, soy bastantes años delegada de Llibret, pero hace cuestión de unos 4 años nos dimos cuenta de que teníamos una falla en especial con todo tipo de lujos, por decir de alguna manera, en las comisiones, que teníamos orquesta, teníamos bebida, teníamos todo lo que queríamos, pero había como un pequeño vacío en el mundo cultural, que a nuestro Llibret le faltaba algo más. Entonces, pues
fui la medio artífice de ello y le planteé a la comisión qué les parecía si empezábamos a hacer un buen llibret de falla. Y pues bueno, depositaron la confianza en mí y poco a poco hemos ido evolucionando. Realmente empezamos con 0 presupuesto y poquito a poco, con ayuda de donaciones, colaboraciones y ayuda de los vecinos en general, hemos podido llegar al día de hoy. Comenzamos hace 4 años, no obtuvimos premio en promoció del Valencia, pero seguidamente al siguiente no nos rendimos y al siguiente año tuvimos un 37, luego un 22 y el año pasado un 6º premio. Lo cual fue maravilloso, pero realmente nuestro objetivo no era conseguir premios, sino que era tener un buen recuerdo literario. El llibret més gran del món va sorgir un poc a correcuita, però va ser una idea que al final, al cap i a la fi, va ser encertada. I res, estàvem pensant que el format és una cosa prou important, que sempre, els llibrets sempre s'han fet d'una mateixa manera, no? Sempre han sigut el típic format quadrat, no? Rectangular, en paper, i aleshores nosaltres volíem canviar, volíem innovar, i un dia amb Francesc va sorgir la idea i amb el nostre equip de disseny, per què no fem un llibret gegant? Van sopesar la idea, van parlar i van dir que sí que hem endavant i per sort va eixir bé. El projecte del 34 sorgeix en l'any 2006, quan la Generalitat ens atorga el Premi 34 a la promoció Il·lus del Valencià. Aquest Premi 34 va ser el que impulsà a l'equip del Mocador a fer un llibret referent avui en dia en el País Valencià i que des de l'any 2007 estem dins dels 5 primers premis de la Comunitat Valenciana. A ver, el mundo fallero se caracteriza por ser muy reacio a los cambios. Sin embargo, una de las principales características que han tenido históricamente el mundo de la falla es ser lo más contemporáneo posible. Entonces, ir contra natura, ir contra lo que es actual, lo que es contemporáneo, como son las redes sociales, creo que no debería de ser lo habitual dentro del llibret. Entonces, el llibret tiene que ser consecuente con lo que ha sido una característica constante en el mundo de la fiesta de las fallas, que ha sido siempre contemporáneo y sea acorde a su tiempo. Es difícil cambiar, es difícil y tal, porque siempre está la palabra tradición y es como que es algo inamovible, pero si hay una tradición clara en el mundo de la fiesta es ser contemporáneo y ser acorde a los tiempos, ir acorde a los tiempos de cada momento. Des de xarxes socials jo considero, i sempre ho he considerat, que dins d'una falla és el diari de la fallera major. I actualment és així. Ninguna falla, molt poques falles comuniquen més enllà dels propis actes on la fallera major és la màxima representant i és la persona que té que eixir i el protocol faller que ha d'eixir. Campanyes de màrqueting o campanyes digitals de les falles n'hi ha poques, han hagut poques. Per exemple, Lletres Falleres sí que utilitza el Premi PLF i sí que funciona, però funciona en un àmbit molt reduït, perquè els participants sempre són els mateixos. O sigui, no tens una evolució i no pots donar més passos. Si n'hi haguera un gran boom o una gran immersió de les falles en el món digital, sí que podríem fer un canvi, tant el que parlàvem antes dels premis, perquè actualment els premis únicament se valora en la part física, però no la digital.